Benvingudes i benvinguts a la Maraldina, aquesta muntanya amb un pou que tan bon punt hi entres ja no saps on aniràs a parar. Això sí, sempre tindrà a veure amb alguna cosa una mica desconeguda de l'obra de l'escriptora de Sant Gervasi, Mercè Rodoreda. Fins ara, ja ho sabeu, hem tractat temes imaginatius com pugui ser un viatge a la Lluna o com també les bruixes que poblen alguns dels seus contes, però avui us volem parlar d'un tema molt concret i molt tangible i al mateix temps un tema també molt rodorerià. En aquest episodi haurem d'agafar el cistell, perquè sabeu què? Avui la Rodoreda se'n va al mercat. La Maraldina és una muntanya amb un pou. De dintre seu se'n treu pols vermella i aquesta pols, barrejada amb aigua, serveix per pintar les cases del poble. Totes les cases del poble són de color rosa. Totes, menys la del senyor. A la Maraldina, el vent hi bufa amb molta força. La Maraldina és una muntanya on s'hi va a somiar. Segur que sovint heu passejat pel barri de Gràcia. Imagineu-vos que ara hi sou. Esteu baixant pel carrer Verdi i de sobte us topeu amb un esquelet despullat d'un mercat. La veritat és que sembla ben bé la carcanada metàl·lica d'un animal mitològic. Sembla com si fos un ésser que hagués anat a parar sense saber com al mig de la ciutat. Es tracta del mercat de la Basseria Central, que fins fa un temps abans de la pandèmia, va estar a ple rendiment. Ara, si passeu, si allò passejant per Travessera o pel carrer Puigmartí us hi fixeu, el veureu absolutament buit, amb unes herbes molt altes, amb la terra de sorra rogenca. Hi ha al voltant una tanca de filferro que l'encercla. Diuen que està a l'espera que el reformin i es veu pel que sembla que ho volen fer el 2023. Si us hi acosteu, veieu que la tanca està decorada. Els veïns hi han penjat tot de cartells demanant que s'hi faci un parc. És un mercat molt antic. Es va inaugurar el 21 de desembre de 1892 i va ser en els terrenys que l'Ajuntament va comprar a un empresari que es deia Francesc Puigmartí. Era l'empresari que allà hi havia tingut una fàbrica que es deia El Vapor Nou. Als primers temps, i ara sabreu per què ho explico tot això, el mercat es deia Mercat de Santa Isabel. Doncs per què us he explicat tot això? Resulta que aquest és el mercat on anava Mercè Rodoreda quan era petita. Ho sabem perquè ho diu en un pròleg, el pròleg de la plaça del Diamant quan parla dels records que té del barri de Gràcia. Entre molts altres escenaris, diu això. Coneixia el mercat de Santa Isabel, on als 4 o 5 anys anava, cap al tard, als estius, amb una senyora veïna a comprar peix després de travessar el torrent de l'Olla. Busco com aquella imatge devia inspirar Rodoreda, però, és clar, aquí al davant d'aquest edifici així buit, que només està travessat per l'aire, per la llum i pel sol, doncs la veritat és que m'és molt difícil d'imaginar-m'ho, perquè un mercat, ja ho sabeu, implica necessàriament vida, tràfic, clients, venedors, caixes, productes. Així doncs, he decidit que me'n vaig a buscar els paradistes del mercat de la Basseria Central, alguns d'ells besnets i rebesnets d'aquells primers venedors que van obrir el mercat de Santa Isabel. Gràcies, Tots els capetxos foren així, Un dia que vol bacallao li dius que tu. Vinga.
El mercat s'ha traslladat per un temps al passeig de Sant Joan, no gaire lluny del seu emplaçament habitual. I he entrat per la banda de baix i només entrar, uau, olor de cafè, com m'agrada. I un taulell net com una patena. És de la família que porta els desdejunis Parera, que serveixen gots de cafè amb llet a molts paradistes i també a molts clients. A una banda hi ha una parada de menjars preparats i a l'altra el passadís del peix. Tiro amunt i em trobo amb tot ou i després una fruiteria de primera, els Germans Vidal. Ai, que voler! De la Cerdanya, nena de la Cerdanya. Un manjar. M'estic amb patata quinxereta. I una mica de botifara, una rosta de viada. Aquesta veu ens crida l'atenció i ens quedem a parlar una estona amb en Salvador, de la fruiteria Germans Vidal. Tu vens a comprar per dir alguna cosa, vens a comprar rovellons, bueno, o mongeta, no t'agrada la meva, pots anar a la del veí, que potser t'agrada més o és més barata. Tot és possible aquesta vida. I, claro, tens més per escollir. I diu la mongeta, diu uns rovellons, diu unes mandarines, que n'hi ha de diverses classes, igual amb el peix. La dona que ve al mercat, si entra en un supermercat, es té de quedar, si vol comprar peix, per dir alguna cosa, es té de comprar el peix que tenen. I aquí, encara que sigui clienta de la senyora Pepa, que per dir alguna cosa, i la veïna al costat té la sardina que li agrada més, se n'anirà al costat, el que sigui. I el mercat té més per escollir. I jo em pregunto, els besavis d'aquests paradistes devien inspirar el mercat de la plaça del Diamant? D'entrada semblaria que no. Segons el text de la novel·la, la ubicació del mercat seria més aviat el de la Llibertat que no pas el de la Basseria, perquè a les pàgines de la plaça del Diamant veiem que la Natàlia, en l'època que està casada i que tothom li diu Colometa, va des del carrer Montseny, on viu, i creua el carrer Gran per anar al mercat. I això vol dir que anava en direcció al Mercat de la Llibertat. Però hi ha estudiosos que s'inclinen a pensar que tota la recreació interior la va basar en els seus records d'infantesa d'aquella nena que amb 4 o 5 anys anava al mercat de Santa Isabel. Sigui com sigui, aquí entre les parades, entre el bar desdejunis Parera i els compradors, ens hi trobem la mar de bé. O sigui que, com que ens sentim ben acompanyats, és moment de fer sonar les paraules de la Natàlia descrivint el mercat on va comprar. I m'anava ficant en l'olor de la plaça de vendre i en els crits de la plaça de vendre per acabar a dintre de les empentes en un riu espès de dones i de cistells. La meva musclaire, amb maneguins blaus i davantal empitet, omplia mesures i mesures de musclos i petxines, ja rentats amb aigua dolça, però que encara duien, enganxada pels dintres, i l'escampaven, olor de mar. Dels rengles de les tripaires sortia l'olor fada de mort. El rebuig de les bèsties tot servia per ser venut damunt de fulles de col. Els peus de cabridet, els caps de cabridet amb l'ull de vidre, els cors partits, amb un canal buit al mig, embossat per una gleba de sang presa, un glob de sang negra. Dels ganxos penjaven els fetges molls de sang per dintre i les tripes humides i el cap bullit, i totes les tripaires tenien la cara blanca, de cera, de tant estar a la vora d'aquells menjars sense gust, de tant bufar les freixures de color rosa, girades d'esquena a la gent com si fessin un pecat. La meva peixatera, amb dents d'or i rient, pesava palangres i a cada escata hi havia, petita que gairebé no es veia, la bombeta que penjava damunt de la panera de peix. Les llíceres, les lluernes, els llobarros, les escorpres de cap gros que semblaven acabades de pintar, amb les espines a la ratlla de l'esquena com les punxes d'una gran flor. Tot sortia d'aquelles onades que a mi em deixaven buida quan m'hi asseia al davant, a cops de cua i amb els ulls fora del cap. Les cols de paperina me les guardava la meva verdolaire,
vella, prima i sempre de negre, amb 2 fills que li cuidaven els horts. La veritat és que és impressionant la quantitat de detalls tan ben trobats i que no es nota, però que estan absolutament lligats a altres moments de la plaça del Diamant. Quan, per exemple, parla de les vísceres i diu que els cors partits tenien un canal buit al mig amb una gleba de sang presa, està descrit exactament igual que unes pàgines més endavant. La Natàlia hi haurà un moment que somia amb coloms i diu exactament el mateix sobre el seu cos. Són coses que si es fa una lectura molt, molt, molt atenta es veuen, però si no passen desapercebuts, no? I això que us deia, al cap d'unes pàgines, la Natàlia quan somia diu que algú li estava estirant tot el seu cos pel melic i li fugien els ulls, les mans, les ungles i el cor amb el canal al mig amb una gleba negra de sang presa. O sigui, que tota l'obra està plena de ressonàncies, no? I aquí he aprofitat aquesta descripció del mercat per fer-ne una altra. O sigui, és obvi, si és una de les millors obres de la literatura catalana i de la literatura universal, m'atreviria a dir, és per motius com aquest, perquè la seva estructura és absolutament colossal. Esteu escoltant La Maraldina, viatge a l'univers menys conegut de Mercè Rodoreda en format podcast. La plaça del Diamant no és l'únic text on l'escriptora rememora o recrea un mercat. Hi ha un conte que a mi m'agrada molt, del recull 22 contes, que trobo que és molt especial i ho he descobert avui, pensant-hi, no? Perquè recrea l'experiència d'un nen de 4 o 5 anys. És un nen molt petit i ho sabem perquè quan baixa les escales les ha de baixar graó per graó. O sigui que ha de tenir això 4 anys més o menys, no? I el situa a davant d'un espectacle gairebé terrorífic a dintre d'un mercat. El conte es diu Gallines de Guinea i jo considero que és legítim preguntar-se si, considerant que Mercè Rodoreda anava a la plaça amb una veïna quan tenia 4 o 5 anys i el protagonista de Gallines de Guinea té la mateixa edat, si tot plegat surt d'una inspiració, d'una vivència pròpia, no?, aquest conte. I jo penso que no es pot assegurar, evidentment, però que és probable. Deixeu-me que us descrigui una mica el protagonista del conte. Jo he sentit alguna vegada algun crític dir que aquest conte, Gallines de Guinea, no és dels bons, de la Rodoreda, però a mi em sembla que està molt bé, perquè és un conte molt tendre on la tendresa s'enfronta amb una cruesa grossa, no?, vista des d'aquesta tendresa. El protagonista es diu Quimet, sí, com el Quimet de la plaça del Diamant, però en aquest cas és un nen petit. I el nom Quimet, doncs, amb aquest personatge li queda molt bé, no? A mi em fa molta gràcia com Mercè Rodoreda el descriu. Diu que aquest nen tenia un remolí de cabells rebecs al mig del cap, un genoll pelat, les ungles una mica fosques, i diu que té una taca marró al mig del front, com una piga. I un altre detall que també fa molta gràcia és que el Quimet té les orelles lleugerament en forma de ventall. O sigui que ja t'imagines el nen de l'època, no?, gairebé. Aquest nen esmorza xocolata amb una mica de pa i està assegut al pedrís de l'entrada, perquè és un nen que està molt emmarat. A més, la família s'ha canviat de pis i han dormit al pis nou per primera vegada i ell ha dormit malament perquè és una casa nova. Per tant, veiem això, un nen amb una edat molt tendra, molt a la vora de la seva mare, no?, i que la seva mare li diu surt i ves a mirar, no?, què hi trobes, no?, pel barri. I això està distret, s'asseu al pedrís de casa, al carrer, i hi ha un moment que veu passar un home amb aviram i el nen es fixa en una oca. I fixeu-vos que tendre que és, que diu: si fos meva, la lligaria amb un cordill, la trauria a passejar i li posaria nom, li diria Avellaneta.
està molt ben trobat, no? perquè l'escriptora agafa aquest personatge així tan dolç i el posa en contrast amb una situació quotidiana que és traumàtica pel nen. I tot això passa dintre del mercat, perquè el nen va seguint d'esma a l'home amb aviram i aquell oca que li ha agradat, i tots dos entren a dintre del mercat. I diu així: Quimet i l'home del carretó arribaren a la zona on hi havia les parades d'aviram. Penjats en ganxos de ferro es gronxaven conills morts, pollastres amb les ales dòcilment creuades a l'esquena, perdius bigarrades, oques mig partides amb el ventre ple de greix i la carn sanguinolenta. Tot d'una, un esvalot d'ales li feu alçar el cap. Quedà petrificat. Penjades pel coll hi havia 5 gallines de Guinea arrenglerades. La darrera del rengle encara es debatia. Les ales, amb uns cops sobtats, intentaven inútilment el vol. 2 senyors alts i corpulents s'havien aturat i miraven. Al meu país no les maten així. La mestressa de la parada, seca i endolada, amb davantal i manequins blancs, els llavis prims ben closos, tota absorta per la seva feina, sense esperar que la gallina acabés de morir, despenjà tot el rengle i l'estirà sobre el taulell en una pila on ja n'hi havia una 20 de mortes. Llavors, es tragué un cabdell de cordill de la butxaca del davantal. Anà cap a una gàbia encara mig plena de gallines i n'agafà una altra, que es posà a cridar estridentment. Era d'un gris fosc, tenia les plomes cobertes de pics blancs menudíssims, amb una pinzellada de blancor esclatant a la punta de cada ala. Amb penes i treballs li lligà el coll amb el cordill, estranyé amb tota la seva força i la penjà. La gallina quedà un moment com sorpresa, immòbil, amb el caparró torçat i els ulls desorbitats. Després es va tanar les ales, amb les potes arronsades contra el ventre, per a un darrer vol mortal. Ja ho veieu, Rodoreda pot ser fins i tot cruel i impressionant a dintre d'un mercat, que aparentment és una cosa tan senzilla, però em sembla que amb l'estil hem vist, no?, que pot reproduir els fàstics i els horrors que un nen de 5 anys pot veure. Aquesta és la seva grandesa, la grandesa d'aquesta escriptora, que ens aboca a la vida amb tota la seva intensitat i al mateix temps ho fa amb moltíssima senzillesa, amb les paraules i amb els fets de cada dia, no?, demostrant que amb ben poca cosa es pot fer una grandíssima obra d'art. Fins aquí la Maraldina d'avui, que hem dedicat a Mercè Rodoreda anant al mercat i descrivint-nos-el i regalant-nos-el com si fos una meravellosa obra d'art. La setmana que ve tindrem més històries sobre Mercè Rodoreda. Adéu-siau. La Maraldina és una muntanya coberta de brugueres. El vent que hi bufa porta ànimes. A la Maraldina hi ha una cova. A dins de la cova s'hi pot viure una segona vida. La Maraldina, un viatge a l'univers menys conegut de Mercè Rodoreda. Hola, sóc l'Albert, el productor de La Maraldina. Com heu escoltat, avui hem anat al mercat amb la gravadora. La nostra conversa amb el senyor Salvador Vidal, de la parada Germans Vidal de la Basseria, ens ha semblat molt interessant, així que us deixem un fragment de l'entrevista. Bon dia, jove, què tal? Molt bé, aquí capturant el so del mercat. Ah, molt bé. El del Sagrado de toda la vida.
què vols captar? Algú? Si vols cridaré una mica perquè se senti. Digues alguna cosa Home, mira, amb essència de mercat de la Basseria. l'essència del mercat de la Basseria, bueno, el mercat de la Basseria era un mercat que ara ens el faran nou. Bueno, diuen que ens el faran nou, que és, ara estem aquí provisional i esperem que aviat el faci nou, que no sé quan serà, perquè encara no ha començat. Diu que l'Ajuntament no té calés o alguna passa. I a més volen convertir, hi ha alguns que volen convertir-ho en un parc. A un parc, sí, sí, és possible. Jo he vist coses encara pitjor que aquestes, Escolti, és possible. És el que no aconsegueix l'associació de veïns, no aconsegueix ningú. Quant temps porteu aquí? Aquí em sembla que portem 3 anys. Us haureu de quedar aquí? És possible, no dic que no. Per nosaltres, jo ja no deixo els meus fills. Jo ja estic retirat, vinc aquí perquè m'agrada i mira, em distrec, parlo amb la gent i em distrec, però bueno, aquí també s'està bé. Està bé, és un mercadet petit, però queda bé. I passa bastanta gent i passa això. Des dels 15 anys he estat sempre al mercat. I en tinc uns quants. I està molt bé. Bueno, m'agrada. Aquí tranquil. Sí, sí, cada un fa el que li agrada. Moltes Vale. gràcies. Adéu. Adéu, gràcies.